Totes les previsions indiquen que el turisme aquest estiu recuperarà part del terreny perdut. Un dels turoperadors britànics més importants, Thomas Cook, ha confirmat que els grans beneficiats per les revoltes d'Egipte i Tunísia són els arxipèlags espanyols i de Grècia. En concret, les reserves de turistes del Regne Unit cap a les Balears han crescut en el darrer mes un 30%.